Quan parlem sobre la història dels castells, a mi m'agrada fer un símil posant com a exemple un organisme viu. Pense que les fortaleses no són uns elements constructius, unes realitzacions arquitectòniques estables i immutables al llarg del temps, sinó que han tingut una vida llarga, plena de canvis, de transformacions, han pogut tindre moltes funcions diferents, funcions que se li han afegit, que han perdut al llarg del temps, destruccions i reconstruccions. És una vida completa que els ha portat a ser moltes coses durant molt de temps. Conèixer o entendre que un mateix element constructiu, com són els castells, per exemple, formen part de la identitat paisatgística, és a dir, del paisatge identitari, el cert és que, tot i que a nivell social i cultural la societat se transforma, aquestes fortaleses també s'han anat transformant. I, per tant, les fortaleses que avui en dia estem veient o que avui en dia apreciem és una síntesi cultural de totes les societats que s'han precedit. Els castells com a tal i les fortaleses no són propietat d'una única cultura, sinó que al llarg dels segles s'han transformat i que, per tant, són una història viva. En història és molt difícil fer generalitzacions, però quan parlem de l'origen de les fortaleses, l'origen dels llocs fortificats, a mi m'agrada posar com a punt de referència genèric el sorgiment de les desigualtats. Parlem de l'arribada de l'agricultura en el Neolític, de la millora de les condicions tècniques per a la producció agrícola al llarg del Calcolític, també amb l'aparició de les ferramentes de metall que van completar la tasca de les ferramentes de pedra polida. I amb l'augment de la producció agrícola es va crear allò que coneixem com els excedents, és a dir, aquella producció que no era necessària per a la supervivència del grup, però que s'acumulava tant per a futures collites com per a comerciar, mercadejar amb altres grups humans que vivien a prop. Comença a jerarquitzar-se la societat, comencen a aparèixer divisions per motiu de riquesa entre unes famílies i altres, i això condueix finalment, ja principalment a l'edat del bronze, a la construcció dels primers poblats o les primeres residències en altura, defensades per una tanca o un mur al seu voltant que protegien el control d'aquests excedents. Aquestes famílies anaven controlant espais cada vegada més amplis, més grans, en els quals controlaven també la seva producció i els seus excedents. I això, al capdavall, va conduir a conflictes entre diferents territoris controlats per diferents famílies. Aquests territoris, amb el contacte amb els fenicis, amb el contacte amb els grecs, amb el contacte amb els pobles de la resta de la Mediterrània, estableixen uns primers contactes comercials, uns lligams comercials que porten al desenvolupament d'aquest tipus de cultures que posteriorment ja les fonts gregues i romanes identificaran amb aquestes cultures iberes. Entre els òpida més importants podem destacar al sud Iliki, més cap al nord Saiti, l'actual Xàtiva, també aquesta dualitat entre dos nuclis de gran importància com van ser la pròpia Edeta, Arce o Sagunt posteriorment. Per tant, tenim aquests 4 grans nuclis que abastarien a grans trets el que seria el territori valencià. Els pobles fenicis situats en la regió de Canaan, en el proper Orient, en la zona llevantina del Mediterrani, van anar expandint-se al llarg de la Mediterrània fins a situar-se també en el nord d'Àfrica i en tota la península ibèrica, especialment en les seues costes. Fenicis, púnics, cartaginesos, són un mateix poble al llarg de la història que van establir alguns dels primers contactes i que van tindre una gran influència portant nous conreus, com per exemple l'olivera o la vinya, però també tecnologies molt importants, com per exemple l'ús del ferro. Devem als fenicis gran part de les innovacions tècniques i de les aportacions de noves espècies vegetals que faran del nostre paisatge el que és avui en dia.
El context de la Segona Guerra Púnica és un espai històric molt interessant. Va ser un conflicte a gran escala entre el món romà, el món cartaginès, pel control del Mediterrani occidental. La majoria de les ciutats es van posicionar del costat cartaginès. En canvi, Arces, Sagunt, va ser la principal ciutat romana del costat de romans i per això també va ser el casus belli a partir del qual va donar inici a este conflicte. Moltes de les ciutats que es van situar del costat cartaginès, després el món romà, la República Romana, els va passar per sobre i van patir una destrucció prou important, tot i que al cap del temps el món romà, també interessat en que aquestes ciutats s'integraren en el seu sistema econòmic, en va reconstruir moltes d'elles. Sagunt va viure a partir del final d'aquest conflicte una època molt important de reconstrucció i d'ampliació, i també es van construir més endavant altres fortificacions, com per exemple la pròpia ciutat de València. La defensa dels territoris visigots front a la conquesta militar islàmica es produeix a partir de les ciutats. I és precisament les ciutats les que protagonitzen aquest procés i les que protagonitzaran molts dels pactes de rendició amb els quals faran que la conquesta musulmana del nostre territori sigui una conquesta relativament ràpida. Les primeres fortificacions que podem documentar en època andalusina les podem situar a les acaballes del segle VIII o inicis del segle IX, alguns poblats que es reocupen i, en segon lloc, aquells espais fortificats que es creen de nova planta, és a dir, les primeres mesquites, es troben precisament en aquests enclavaments. I són dos bons exemples el cas del Molón de Camporrobles, en València, i també el Tossal de la Vila. El Tossal de la Vila és allò que diem un lloc derribat, un emplaçament fortificat per a la instal·lació temporal de tropes i de voluntaris i disposaran d'una important mesquita per la cronologia que té des de finals del segle VIII i durant tot el segle IX. Es tracta d'un cas molt important per entendre com es va produir aquesta difusió de l'islam i de la religió musulmana al llarg de les nostres terres. Després de la proclamació del califat, que podríem dir que és l'etapa més estable del període andalusí, l'estat califal, l'estat d'Abderramà III, comença a construir una sèrie de guarnicions militars destinades a controlar les poblacions que s'havien desenvolupat durant el procés de colonització d'aquestes terres i també a millorar la recaptació fiscal d'aquest estat. D'aquests castells són un bon exemple Cullera, la Vila Vella, en Nules, Fadrell, en Castelló, Xivert. La terminologia ara que acaba per definir una fortalesa, per exemple, en el cas de la fortalesa de Bairén, en el seu origen podem trobar dues talaies situades en els extrems del crestall de la muntanya que servien com a llocs d'observació de les terres situades cap a Dénia i cap a Cullera. Són punts d'observació a partir dels quals es construeix un primer recinte superior que les fonts àrabs solen anomenar com a hizen. Es crea un segon recinte que habitualment anomenem amb el terme d'albacar. L'albacar és un segon recinte al qual es desplacen la majoria de serveis d'emmagatzematge i serveis d'instal·lació de tropes quan el recinte superior es dedica a la residència del governador o l'alcaid d'aquesta fortalesa. Posteriorment ja ens hem de desplaçar fins a les acaballes del món andalusí, l'època almohade, finals del segle XII, principis del segle XIII, moment en el qual les escomeses dels exèrcits feudals contra els territoris andalusins provocaran un conflicte progressiu i molt intens a tot el nostre territori, el que farà que aquelles fortaleses que existien des de temps anteriors es refortificaren, es reconstruïren, es dotaren de nous espais i fins i tot les poblacions dels seus voltants s'agruparen a les faldes d'aquestes fortaleses i foren perimetrades amb una nova muralla, creant el que seria pràcticament unes xicotetes ciutats. Les comunitats rurals, en aquest moment, a inicis del segle XIII, edificaran xicotets recintes, amagats, esquerps, en llocs elevats i apartats de les vies de comunicació en els quals poder amagar-se quan les hosts feudals fan les seues cavalcades i els seus atacs contra les collites i les alqueries de la plana.
Eixa proliferació de fortificacions com a resposta a les incursions periòdiques que es produïen des de finals del segle XII explica el panorama que es troba Jaume I a la conquesta, que és el d'un país eriçat de castells, que tal com diu en la crònica, sols que tinguen que menjar, castells de roca que sols que tinguen que menjar no tenen per què temer a ningú nom. L'exèrcit feudal, el que tenen davant ja no és un exèrcit al servei de l'emir, de manera que queda en mans de les comunitats locals, de les aljames, la defensa de les seues pròpies fortificacions. Per tant, és una defensa civil. Vol dir això que són civils desarmats? No, perquè són comunitats que des de fa dècades estan preparades per a fer front a aquestes incursions que periòdicament recorren els seus territoris. De manera que no sols es limiten a resguardar-se dins de la protecció dels murs de les fortificacions, sinó que també des d'aquestes fortificacions combaten als cristians que intenten atacar-les o que intenten posar setge amb els mitjans que tenen a l'abast. En fi, fan el que poden i ho fan prou bé. De fet, després de la conquesta, el mateix rei cristià reclutaria forces de ballesters musulmans del Regne de València per a defendre Girona dels francesos. La guerra de l'Adrac, que dura 11 anys, és una prova manifesta de la capacitat de defensa i de resistència que aportaven aquestes fortificacions de roca. L'Adrac pot sostindre fins i tot després d'haver estat derrotat a la batalla del Benicadell, que va trencar les aspiracions que poguera tindre d'estendre el seu moviment, la seva revolta a tot el territori valencià, pot recluir-se en els castells, 16 o 17 castells de les muntanyes de la Marina i resistir allà 10 anys més. Un assalt directe a un castell de roca era molt difícil. De fet, en la conquesta de València no coneixem cap cas. Fins i tot la rendició final de l'Adrac és el fruit d'un engany a través del qual van aconseguir que l'Adrac venguera les provisions que guardaven els castells per a pagar els seus homes. I això era el punt dèbil dels castells, el no tindre provisions, bloquejar-los i esperar a que es moriren de fam o es rendiren, clar. La conquesta de València es planteja com una conquesta difícil per la quantitat de castells que hi ha en el territori. Possiblement per això també moltes comunitats musulmanes van poder permanèixer en el regne després de la conquesta, perquè van poder pactar amb el rei des de la força que es donava defendre's dins d'una fortificació. I en aquest sentit és fonamental la importància dels castells. La conquesta no va tindre la repercussió internacional que se pretenia en un primer moment. Per tant, és monopolitzada des del primer moment, perquè ja se sabia, si tu no tens terres que repartir, és a dir, si el repartiment del botí no està assegurat, tu no fas la guerra. A diferència de Palestina o Síria, que tu sí que sabies que hi havia molt de territori que ningú t'anava a reclamar i que podries prendre per la força de les armes. Al Xarc al-Àndalus no passa. No passa perquè el repartiment del botí està clar que el rei de la Corona d'Aragó ho farà entre els seus principals vassalls, és a dir, els seus nobles i tota, podem dir, la ciutadania del Principat de Catalunya. Una de les característiques que tenia la conquesta cristiana a nivell peninsular serà que la conquesta té que vindre acompanyada de la colonització. I en el cas del Regne de València la colonització serà molt lenta, molt més lenta que el procés de conquesta, el que va obligar a Jaume I a integrar els mudèjars, els ja considerats mudèjars, dins del nou Regne de València. Jaume I no va tindre gens fàcil, tant que va decidir que el nou territori conquerit en primer lloc va ser una entitat política diferenciada dins dels territoris de la Corona d'Aragó, perquè el que va pretendre des del primer moment és que el territori fora un lloc propici per als seus drets monàrquics, és a dir, per a enfortir la monarquia de la Corona d'Aragó. Una monarquia de la Corona d'Aragó que no tenia quasi terres tant en el Principat de Catalunya com en el Regne d'Aragó, perquè ja estava el territori repartit i, per tant, el nou Regne de València oferia moltes possibilitats a la monarquia. Entre elles, repartir el territori de forma estratègica. El monarca se reservaria les places fortes, els nuclis de població estratègicament que donaven
cohesió i vertebració al territori. I va avançant en el territori i arriba a les planures i se va quedar en les les xicotetes medines. Primer València, la capital de la taifa, òbviament això no va ser reial, però també Alzira, també Xàtiva, posteriorment vindrà Alacant ja en temps de Jaume II, del net de Jaume I, i que, per tant, estratègicament se va reservar. Què va donar als seus nobles aragonesos, principalment? El que va donar va ser xicotetes fortaleses. Vilamarxant, per exemple, seria un dels casos. També abans havia donat Castalla, després la recuperaria per Vilamarxant. És a dir, llocs o enclaus que, tot i que servien per a recompensar els seus nobles, no s'estava donant grans senyorius. Això sí, amb una excepció, l'Orde dels Templers, que havien ajudat militarment, és a dir, el seu pes militar havia sigut clau i es va recompensar amb el castell de Penyíscola i el castell de Xivert. El que passa en els castells andalusins després de la conquesta és molt interessant. Una part d'ells són no abandonats, que també, sinó sistemàticament destruïts, inutilitzats. Una altra part continua existint, continua funcionant, i a banda d'això n'hi ha uns pocs casos, uns pocs exemples de fortificacions feudals noves, que són més menudetes, basades en una torre i alguna sala adjacent, no abarquen grans superfícies, són poques. Allà on s'instal·la una població cristiana, ho fa en una vila, en una pobla concentrada, envoltada quasi sempre d'una muralla, de manera que això fa inútil o redundant la continuïtat d'un castell en les proximitats. I fins i tot ho fa perillós, perquè el castell pot ser aprofitat eventualment per els musulmans si es donarà el cas que se sublevaren. De manera que en l'últim quart del segle XIII, principis del XIV, trobem una gran quantitat de disposicions per a destruir els castells andalusins abandonats. Dins del nou marc del Regne de València i la nova reorganització de l'espai, del territori, la principal diferència va ser que es van a perdre tots els usos, anem a dir, comunals, és a dir, les aljames que normalment organitzaven i gestionaven tot el territori de forma col·lectiva, a través de les comunitats camperoles que vivien en alqueries. Ara, a partir de Jaume I, el que es va fer serà un marc de jurisdiccions, en el que el territori estiga sota domini directe d'una persona en particular amb noms i cognoms propis. És a dir, podria ser el propi rei, és a dir, se governa a través del domini del rei, o bé el rei les ha donades, les ha concedides per a que les governen altres nobles, senyors, cavallers, de tota mena, i les governen en el seu nom. Jaume I va considerar a la ciutat de Xàtiva la segona gran ciutat del regne. D'acord? La ciutat que després de València era la ciutat més important. Per tant, la fortalesa de Xàtiva tenia aquest punt simbòlic, perquè València no era un castell, València era una gran ciutat emmurallada. Xàtiva té, dins del sistema organitzatiu del territori, de com les societats han organitzat els seus espais, un enclau privilegiat. Ja no sols per la rocositat, és a dir, perquè suposa un poblament d'altura en un principi, sinó perquè després els andalusins van saber també encaixar-la dins del seu entramat fiscal i catastral. Els andalusins van crear sobre els castells, sobre una xarxa de castells, l'organització de tot el seu territori. I Xàtiva, com a districte castral d'una regió agrària molt productiva, es va mantindre. En època feudal, aquesta transcendència i aquesta hegemonia de Xàtiva sobre el territori tant de la costera com el que avui anomenem la Ribera, Xàtiva se sentirà forta, més forta que altres regions, perquè aquest simbolisme polític, socioeconòmic, aquest domini sobre el territori i que tradicionalment la monarquia de la Corona d'Aragó li havia donat en temps en què el Regne de València està en gran decadència, en temps en què ja s'està preparant, podem dir, la seva aniquilació com a entitat política pròpia, aleshores Xàtiva serà el bastió. Tan bastió que Felip V va tindre que cremar-la, no? I fins i tot intentar esborrar la seva identitat amb el canvi de nom, de Xàtiva a Sant Felipe.
Es parla molt del mercat de proximitat, es parla molt dels transports també públics, de proximitat, tot de proximitat. Però la història també necessita eixa proximitat, perquè despertar la consciència històrica es té que fer des de l'espai viscut. Hi ha que narrar la història des de l'espai viscut. Ja el model dels anys 60 i 70 del turisme de sol i platja crec que ha quedat totalment enterrat. Ja no n'hi ha pràcticament ninguna ciutat que vulgui basar tot el seu desenvolupament turístic en aquest tipus de plantejaments. I jo crec que ja fa diverses dècades s'ha fixat l'atenció en el nostre patrimoni com un element molt important per a atreure a la gent a visitar-nos. S'ha avançat molt en les últimes dècades en la recuperació dels castells i en general del patrimoni, en la mesura en què ha hagut una política d'increment generalitzat dels recursos destinats a la recerca i també de recursos destinats a la gestió local del patrimoni. Per tant, hi ha una convergència del treball acadèmic fet des de les universitats i, d'una altra banda, el treball valiosíssim que han dut a terme molts arqueòlegs municipals i molts museus municipals a l'hora de posar en valor les restes patrimonials, sobretot dels castells, perquè són les restes més conspícues que sol haver en cada localitat. Eixa consciència històrica o eixa consciència pel patrimoni, pel patrimoni cultural, pels béns materials i immaterials, per tot el que forma part de la cultura pròpia, per dir-ho d'alguna manera, identitària, ens ha portat a voler conèixer què és allò que ens diferencia a nivell cultural, allò que ens defineix. Perquè si a nivell individual podem dir que la pèrdua de memòria, per exemple, ens porta a la pèrdua d'identitat perquè som incapaços de reconèixer els nostres parents, els nostres familiars i inclús el nostre propi nom, a nivell social també passa. Una fugida és continuar estudiant-nos, continuar coneixent el territori. Eixa història viva, eixa història que ningú te la farà ni te la contarà si no la fem nosaltres.